Una nina que mira l'interior d'un estri de laboratori. És la idea en què el muralista Joan Aguiló ha volgut representar la feina que encara queda per fer per integrar les dones en el món de la ciència. El mur del Mercat d'Inca, que dona al carrer del Born, acull la pintura que ha estat inaugurada avui per les autoritats. Des de l'Institut d'Investigació Sanitària de les Illes Balears i Bisbe faran d'aquí a dues setmanes xerrades a les escoles per donar a conèixer a les nines el món científic i de la investigació. Igualtat, ho diria amb una paraula. Som iguals, homes i dones. I ja de ben petits hem d'incorporar aquest missatge tant a l'escola com a la família. Jo el que he intentat és transmetre una mica la curiositat que tenen els nins enfront a la que desconeixen, en aquest cas el món científic, i com s'enfronten en allò màgic.